les portes de Troia, amb Sergio Rodríguez, Alberto Reche i Oliver Vergés. Ermessenda de Carcassona és una de les dones més conegudes de la història de Catalunya. Casada amb el comte Ramon Borrell de Barcelona, la comtessa Ermessenda va actuar de regent dels comtats del seu marit en 2 ocasions i va ser comtessa privativa de Girona fins a la seva mort. La seva trajectòria va convertir-la en una figura destacada i molt estudiada per la historiografia, tant la centrada en la història medieval de Catalunya com la referent a la història de les dones. Fins i tot fa uns anys, TV3 va dedicar-li una petita sèrie de 2 capítols emesa en prime time. Aquest interès per Ermessenda ha generat un mit al voltant de la seva figura que pot haver provocat una excessiva exaltació del personatge. Avui, a les portes de Troia, volem conèixer qui era aquesta comtessa, quins van ser els seus èxits i fracassos i quin llegat va deixar. Volem anar més enllà del mite i conèixer la història real d'Ermessenda de Carcassona. Realment va ser una figura tan transcendent? Va ser una dona única del seu temps o n'hi ha d'altres com ella que no han passat a la història de la mateixa manera? Benvinguts a la Catalunya de principis del segle XI, benvinguts a les portes de Troia. Doncs benvinguts una setmana més a les portes de Troia, ja programa 90 a prop del centenar, encara ens queden uns quants, com sempre, amb el nostre equip d'historiadors de capçalera, amb l'Oliver Vergés, benvingut. Moltes gràcies. En parlarem molt durant el programa, però el mite Ermessenda està justificat? Doncs sí i no. Ja sé que és una mica contradictori, però és veritat que Ermessenda va ser una comtessa molt important a la història dels comtats catalans. També és veritat que la seva trajectòria i la seva importància històrica queda fora de tot dubte, però també és cert que de vegades quan hi ha mitificacions en aquest sentit, el que passa és que el que tu comentaves a la introducció del programa, hi ha una exaltació excessiva del personatge i d'altres que també podrien haver tingut trajectòries similars, doncs han quedat una mica al marge dels estudis. Des del meu punt de vista, Ermessenda va ser una comtessa molt important, però també és veritat que va viure i va defensar unes coses d'un temps que realment ja no era el seu. Ella propugnava un món que realment ja havia mort i que estava en una altra realitat. Llavors, de vegades la mitificació ha fet veure Ermessenda d'una manera quan realment el que hi ha és una altra cosa. Molt bé, ho veurem durant el programa d'avui. Benvingut, Alberto Reche. Bones. La dona al món medieval tenia realment el paper secundari que sovint se li atorga? Bé, d'això ja vam parlar fa unes setmanes. Jo remetria el programa que va venir convidada a Lledó sobre el paper de la dona i de les reines medievals, perquè jo crec que ja va quedar ben clar alguna de les coses que direm avui, no? Parlar del món medieval sempre cal fer-ho amb moltes cometes, no? Perquè no és el mateix parlar de l'Europa del segle VII que de l'Europa del segle XV o de cada moment. Realment, quan un entra a estudiar la història política, el comportament de cert tipus de dones al llarg de la història medieval, veu que realment els espais de poder, els espais de gestió política, potser no tenen a veure tant amb una qüestió de gènere, sinó amb una qüestió d'estament. És a dir, intentar teoritzar sobre el paper de la dona, posant com a exemple una comtessa com Ermessenda o una reina com Leonor de Sicília, i comparar-la amb la dona d'un mercader o amb un mercader o amb un artesà de Barcelona, desvirtua el debat, no? La qüestió no és tant si la dona té un paper secundari respecte a l'home, sinó, en cada cas, quin tipus de dones tenen la capacitat d'exercir un poder polític
i aquí ja entraríem, per exemple, en el tema de les comteses, les reines, les abadeses, que exerceixen un paper molt semblant al que poden tenir en certs moments els reis, els abats, els infants, igual que les dones de mercaders, en alguns moments, en alguns espais, gestionen el negoci familiar d'una manera molt semblant al que fan els seus marits. Llavors, cal tenir sempre molt present l'àmbit d'actuació de cada persona per decidir si aquest paper és secundari, primari, si estan supeditades o no a l'home. No? També és un tema que, clar, com moltes coses a l'edat mitjana ens movem moltes vegades amb un presentisme i amb aquesta idea de que les societats evolucionen d'endarrere cap endavant, no? de que la història és un progrés i que si la dona està supeditada a un rol polític molt secundari a l'Europa moderna, o fins i tot a l'Europa, o bona part de l'Europa contemporània, això vol dir que a l'edat mitjana aquest rol secundari està encara més evident. No? Casos com el d'avui ens demostren que no sempre és així. No? Llavors, no sé si he contestat la pregunta, com es nota que avui juguem a casa, Avui juguem a casa. Espera't. Molt bé, doncs comença el programa d'Ermessenda de Carcassona entre el mite i la realitat. Segueix-nos a facebook.com/Portes de Troia o a Twitter @Portes de Troia. Descarrega't el podcast des d'iVoox o iTunes. Doncs comencem pel principi, si us sembla bé, on i quan neix aproximadament la protagonista del dia d'avui. Bé, doncs pel que podem saber, també, com sempre en aquestes èpoques en què no hi havia un certificat de naixement o en què tampoc hi havia un document de baptisme, les dates són aproximades. Pel que sembla, Ermessenda neix possiblement entre el 972 o el 975 a Carcassona. Ella forma part de la família dels comtes de Carcassona i, de fet, aquest és un fet molt important perquè, tot i que ara, de nou, des de la nostra òptica presentista, hi ha una separació en els Pirineus entre el que és Catalunya, entre el que és la Catalunya Nord o el sud de França. Aquesta separació és una separació moderna, no? La bona part de les polítiques o de les decisions geoestratègiques dels comtes de Barcelona funcionen a banda i banda dels Pirineus. Llavors, la relació amb Carcassona, amb Montpellier, durant el segle X, XI, XII serà molt important. Llavors, ja des de temps de Gifel Quilós, les relacions familiars, les relacions de contacte polític entre el comtat de Barcelona i ciutats com Carcassona o Montpellier o Poitiers són molt importants. Llavors, és en aquest context en el que s'embarca la figura d'Ermessenda de Carcassona. Molt bé, i jo crec que val la pena que fem un petit incís perquè als nostres estimats oients els hi quedi ben clar. Ja ho has apuntat una miqueta amb el tema de la nostra, com veiem físicament a Catalunya i com era aleshores, però podem parlar d'una Catalunya com a tal en aquell moment? És a dir, Catalunya com el que és actualment o com el que va ser a la Baixa Edat Mitjana com a Principat de Catalunya no podem parlar. En tot cas, si ho fem és una mica com un convencionalisme històric de dir, aviam, com que la història d'aquests territoris va acabar donant lloc a Catalunya, ens referim al passat d'aquest espai i parlem de història a Catalunya. Tot i això, una cosa és el que fem parlant, però per ser més fidels a la realitat el millor seria parlar de comtats catalans o simplement de comtats, perquè el que teníem en aquell moment era un territori dividit entre diverses unitats polítiques, que eren el comtat, que eren aquestes cèl·lules que eren principats territorials i que van mantenir una vinculació política entre ells perquè hi havia una lògica familiar, diversos elements, diverses qüestions, però sí que és veritat que cada comtat era un territori independent i que cada un d'aquests territoris va seguir trajectòries pròpies al llarg del segle X, XI i fins i tot més endavant. Sí, de fet, aquesta és una de les qüestions claus per entendre o per no entendre l'època, no? També a vegades quan revisitem períodes tan estranys a la nostra manera d'actuar, caiem en errors de concepte o errors de vocabulari. No? El terme Catalunya seria un d'aquests. No? No només, aquesta vinculació de política i territori, no? Del fet que la nació és una unitat territorial, és un concepte que pel segle X, pel segle XI no existeix. Ja comentava l'Oliver, no? Aquestes estructures comtals funcionen moltes vegades
serien més semblants a una màfia o un clan en el qual la identitat política circula per la família, no circula pel territori. El comte de Barcelona genera una estructura política que avui diríem que és el territori de Barcelona, però la genera independentment del territori. No hi ha cap vinculació amb geogràfica ni identitària més enllà d'un repartiment horitzontal del poder. I després és molt interessant també el que comentava l'Oliver, que moltes vegades, si ja ens costa quan ens apropem a la història medieval, ens ve al cap el terme Catalunya. Hi ha un altre problema, que és que tenim barcelonacentrisme, i pel segle X, pel segle XI és molt important, perquè si no existeix Catalunya, existeixen comtats catalans, cadascú amb la seva dinàmica, per la tradició historiogràfica, per la tradició dels estudis que s'han fet, pel tipus de documents que s'han utilitzat, i per aquesta cosa que fem molts historiadors moltes vegades, no?, de jugar a la carta guanyadora, no? Com sabem què passarà després, doncs el que fem és estudiar més l'opció que sabem que guanya. Bona part del segle X, del segle XI català, s'ha vist moltes vegades, s'ha estudiat des de l'òptica del comtat de Barcelona, no? I s'han generalitzat per tota Catalunya algunes estructures, alguns comportaments. En això l'Oliver podria explicar-nos més, perquè ell ha estudiat el comtat d'Urgell, que és una d'aquestes contraformes de fer política, no? Però que això ens explica molt bé perquè quan ens endinsem a la Catalunya del segle XI hem d'anar amb moltes precaucions, no? Ja no només si Ermessenda és una dona de la seva època, la dona medieval, la Catalunya medieval, són conceptes que per molt que els haguem repetit no són reals. Llavors una mica és el que intentarem desmuntar avui. Jo crec que ha quedat prou clar. Tornem a Ermessenda, quan arriba Ermessenda a Barcelona? Bé, Ermessenda arriba quan es pacta el seu matrimoni amb Ramon Borrell de Barcelona cap al 991 aproximadament. El comte Ramon Borrell era fill de Borrell II. Aquí ja veiem una qüestió de la repetició dels noms típica que es dona a les famílies comtals catalanes. I Ramon Borrell era germà també d'un altre important comte de la història catalana, que és Ermengol I d'Urgell. Ells van ser els dos hereus dels dos grans territoris fronterers de la Catalunya Vella, un del comtat d'Urgell i l'altre d'un bloc territorial format per el comtat de Barcelona, pel de Girona i pel d'Osona, que és el que es va quedar Ramon Borrell i la comtessa consort, que en aquest cas era Ermessenda de Carcassona. Molt bé, i un cop arribada a Barcelona, quin panorama polític és el que es troba? Bé, de fet, no es troba en un moment polític, sinó que es troba potser en el gran moment polític de l'època, no? Si alguna vegada es fes una bona sèrie de televisió sobre la història medieval de Catalunya, aquest seria el moment definidor, no? Perquè molt ràpidament ella arriba a Barcelona, com deia l'Oliver, al 991, que és justament poc després del saqueig de Barcelona per part del Mansor, que havia significat la plasmació de que bona part de les polítiques que els comtes de Barcelona havien estat desenvolupant respecte a la política internacional, respecte a Còrdova, però també respecte als regnes francs, havien fracassat. Llavors, el que trobem és un moment de capgirament de la situació política, no? Les velles formes de fer política o les apostes polítiques que els comtes de Barcelona i altres comtes catalans havien dut a terme en la generació anterior, ara s'haurà de veure com es conjuguen, no? Si realment s'ha de mantenir aquesta política tradicional o s'ha d'apostar per una obertura internacional, s'ha de cedir aquests impulsos més bel·licistes de certs elements de la frontera, o s'ha d'apostar per aquestes coses rares que diuen alguns nobles de l'interior, de pau i treva, no? Aquestes tendències més pacífiques. Llavors és molt interessant perquè el panorama polític en aquell moment està molt obert. És un moment en el que tot està per decidir, no? De la manera de com Catalunya, com els comtats catalans han d'afrontar la seva agenda política, no? Llavors, l'interessant serà veure com Ermessenda actua en aquest panorama, no? Que serà el que anirem veient ara. Fidel
què en sabem dels seus primers anys? Clar, el problema, quan intentem afrontar l'actuació política, no? o l'actuació política d'una contesa del segle XI, partim de certs impediments o de certes cortines de fum que sembla que facin menys del que fan, perquè clar, si agafem els documents d'aquests primers anys d'Ermessenda de Barcelona, veurem que no té un protagonisme polític espectacular, sembla que no faci res, però en bona part ve del fet de que actua al costat del seu marit. Això vol dir que, clar, després, com a historiadors hem d'acabar d'esbrinar quina part de la política del seu marit és pròpia del marit, és consensuada amb la seva dona. Això ens porta a tot un territori molt inexplorat, que és entendre realment com funciona la política de l'època. No? Podem entendre com funcionen els esdeveniments, però moltes vegades, si ja ens costa ara, reconstruir quina és l'opció política de cada moment. No? Quina era la concepció política d'Ermessenda de Carcassona o quina era la concepció política de Ramon Borrell? Perquè la seva actuació, que és el que tenim documents, serà interpretada d'una o altra manera segons quina és la seva concepció d'elements com el poder, les relacions vasallàtiques, el territori. Llavors, sigui com sigui, aquests primers anys d'Ermessenda de Carcassona està eclipsada pel marit. Començarà a guanyar protagonisme polític a partir del 1010. Molt bé, i aleshores què és el que passa, Oliver? Bé, al 1010 hi ha uns canvis molt importants als comtats catalans. Primer de tot, s'ha produït l'expedició catalana a Còrdova, aquesta gran expedició dirigida per Ramon Borrell i pel seu germà Armengol, que van a Còrdova a lluitar a favor d'un dels dos candidats al tron califal, i el que passa és que, tot i la derrota dels comtes i dels interessos comtals, ells tornen carregats de botí, plens de riqueses, etc. El problema és que d'aquesta expedició a Còrdova només torna Ramon Borrell i, en canvi, Armengol I va morir. Llavors el que va passar és que en el comtat d'Urgell va començar una situació de regència en què el territori urgellenc va passar a ser governat per Ramon Borrell i Ermessenda, que van passar a tenir Urgell, Barcelona, Girona i Osona. Això és molt important perquè en aquest moment en què Ermessenda arriba a la maduresa política, comença a guanyar ja un protagonisme molt clar, molt important, comença fins i tot a tenir uns nobles que, entre cometes diríem, un partit a favor dels seus interessos i de la seva manera d'entendre el món, cosa que es anirà veient en els anys posteriors. I el que anirà passant en aquests anys és que a poc anirà guanyant més protagonisme, cosa que encara anirà més a partir de la mort del seu marit el 1018. Què és el que va passar quan mor Ramon Borrell? Bé, tant Ramon Borrell com el comte Armengol I havien nascut en aquest món que ens explicava l'Alberto de l'atac del Mansor contra Barcelona, tema que li vam dedicar un programa. Tant el tema del Mansor com l'expedició catalana a Còrdova ja li vam dedicar programes respectius. Per tant, els oients allà poden trobar més contingut sobre la qüestió. El que passa és que Ramon Borrell i Armengol havien apostat molt per la guerra de frontera i quan Armengol va morir, Ramon Borrell va mantenir viva encara aquesta flama i aquest esperit guerrer. El problema és que després de la seva mort el 1018, Ermessenda començarà a imposar un altre model i ho imposarà aprofitant en part la minoria d'edat del seu fill, que és Berenguer Ramon. Ja sé que els noms és una mica complicat, tota aquesta qüestió, però el que és important és que de cop i volta, amb la mort d'Armengol I el 1010 i amb la mort de Ramon Borrell el 1018, Ermessenda passarà a ser la governant de tots els comtats meridionals de la Catalunya Vella, és a dir, d'Urgell, de Barcelona, de Girona i d'Osona, que en realitat era un bloc territorial importantíssim. I serà en aquest moment en què el seu protagonisme polític serà molt clar. Potser estaria bé, quan pengem el programa, posar un arbre genealògic de les famílies comtals catalanes. El posarem. Doncs per gestionar tot aquest espai polític hauria de tenir molts suports a Ermessenda. Sí, de fet ella era, com deia l'Oliver, era la contesa, llavors era indiscutible a l'època que havia de ser ella la regent, no? Això que també ens pot semblar com molt modern ara, no? Que com tenim aquesta idea de que la dona a l'edat mitjana no pot exercir poder polític i després ens trobem amb aquestes comteses regents en les quals el seu accés a la regència és indiscutible, no? No només en el cas d'Ermessenda, que sí que és potser la més documentada perquè
com comentava també l'Oliver al principi, aquesta aura de mite, no?, d'Ermessenda com la gran contesa, la gran dona política de la Catalunya del segle XI. També és cert que ho és perquè és la que ha estat més documentada i sobretot la que ha estat més investigada. Hi ha hagut fins i tot tesis doctorals només de la reconstrucció documental de l'Ermessenda, com la que va fer, si no me'n recordo, un Xavier Gil, sobre el tema, no?, de 2 volums amb tot el diplomatari. De fet, no és, però hi hauria altres casos, no?, de conteses o de dones que exerceixen el poder polític. De fet, no és infreqüent, perquè començarà a ser menys... perquè estem en un moment en què encara el discurs de l'Església sobre el matrimoni no s'ha fixat. És un moment en el que aquest matrimoni aristocràtic, que suposa la pedra de toc del sistema polític, dèiem que els comtats catalans es basen en una estructura familiar de gestió del poder, clar, l'Església encara no està lluny d'aquesta església teocràtica dels segles XII, a finals del XII, a principis del XIII, haurà de crear un contradiscurs, haurà de crear unes eines que subjectin la família als cànons eclesiàstics. I bona part del que creiem que és part del matrimoni natural com a deix indissoluble, neix en aquest moment, que és el contradiscurs de l'Església a unes pràctiques aristocràtiques de forma de gestionar la vida pública, de gestionar el matrimoni, de gestionar les aliances polítiques, que són les que ens han creat en bona mesura aquest cortapises respecte a la nostra manera d'entendre el passat, no? Llavors, en resum, Ermessenda comptava amb els suports que comptaria qualsevol comte de Barcelona en aquell moment, independentment de que fos home o dona. Aquesta regència, tampoc es parla de regència, no? Que la regència és un concepte modern, sí. Però aquesta activitat pública d'Ermessenda a l'època no és vista amb estranyesa. Llavors, tampoc hi ha grans actuacions en contra de que ella sigui comtesa. Una de les coses que sí que sabrà fer molt bé és saber-se rodejar dels grans pesos polítics de l'època, principalment 2, no? Fixeu-vos que també seran dos personatges eclesiàstics. En aquest moment en què l'Església comença, encara no té un discurs suficientment estructurat sobre el poder polític i encara ha de buscar la connivència amb el poder comtal. Els 2 personatges sobre els que es recolzarà seran el bisbe de Marcont d'Urgell i l'abat Oliva, i a banda de comptar amb el suport d'altres nobles fidels, no? Però aquests seran els 2 grans personatges amb els que ella es sustentarà políticament durant la seva regència. Molt bé, i Oliver, suposo que ens podràs parlar en profunditat del cas en concret d'Armengol d'Urgell, per aprofundir una miqueta. Ara els oients encara deuen estar més liats perquè hem parlat del comte Armengol, després parlem del comte Armengol II i ara els hi parlem d'un bisbe Armengol. Aquest també és una mica més famós, però tots es diuen igual. Bé, el bisbe Armengol d'Urgell va aprofitar una situació molt òptima, que és que quan el comte es va morir i el fill del comte encara era menor, ell va aprofitar i va fer i desfer com va voler. És a dir, aprofitant la regència de la comtessa Ermessenda, que era una persona molt devota, molt fidel a l'Església, ell el que va fer és convertir-se també en una mena de regent del territori i va actuar una mica com va voler. Això és important perquè de cop i volta en 20 anys veiem com el protagonisme polític d'aquest comtat el va tenir sobretot el bisbe, que fins i tot va liderar alguna de les conquestes per part dels guerrers urgellencs i que fins i tot va quedar-se amb rèdits obtinguts d'aquestes conquestes. Per tant, podríem dir que tot i que Urgell estava regit per Ermessenda, el seu home fort en aquell territori era el bisbe, que va beneficiar-se sobretot de la minoria d'edat del teòric comte d'Urgell fins a aquell moment i de que Ermessenda era una dona devota i que seguia molt les idees dels bisbes del moment. I Abat Oliva, Alberto? Bé, l'Abat Oliva és potser el personatge més conegut de tots aquests personatges dels que parlarem avui, no? I potser l'interessant seria dedicar-li un programa en exclusiva per aprofundir en el personatge. Molt ràpidament, l'Abat Oliva és parent d'aquell Oliva Cabreta, que és diguem, la generació prèvia, la de la segona meitat del segle X, és el contrapoder als comtes de Barcelona en bona part de les polítiques internacionals dels comtes catalans.
una política que després l'Abat Oliba recollirà com a pròpia, no? Una política la de Oliva Cabreta, una política de no intervenció respecte al califat de Còrdova, de no militarització del territori, que serà la que recollirà i farà famós a l'Abat Oliva, no? Amb tota aquesta potenciació de les assemblees de Pau i Treva, de la Pau de Déu, i pel que és profundament conegut. Molt bé, i tornant ara sí a Ermessenda i amb aquesta maldita regència, com heu dit vosaltres, la presència pública, tu has dit, Alberto, amb aquesta presència pública d'Ermessenda, canvia alguna cosa de la situació política del moment? Sí, i ja hem dit que els fills de Borrell II eren dos comtes que van viure en aquest món posterior a l'atac de Barcelona del 985 i que la seva resposta va ser fer vida de frontera, fer de la guerra a la frontera el seu modus vivendi, de conviure amb aquests guerrers que dia rere dia estaven participant d'activitats bèl·liques a la frontera, que aconseguien botí, etc. El que canvia en aquest moment és que Ermessenda, aconsellada per l'Abat Oliba, però també per la seva manera d'entendre el món, canvia el panorama i deixa de donar suport a aquests guerrers de la frontera, d'una banda, i els intenta treure qualsevol autonomia, perquè el que vol, sobretot, és que el poder comtal sigui fort i creu que si els guerrers de frontera no tenen menys poder, el poder comtal serà més fort, d'una banda, i a més, el que intenta és, potser no directament, però sí amb les seves accions, eliminar una mica la memòria dels dos fills de Borrell, de Ramon Borrell i d'Armengol I. Si ens hi fixem, els futurs comtes, els dos fills d'aquests personatges, van ser comtes que no van destacar per haver estat grans guerrers de conquesta, sinó per altres raons, i han passat a la història una mica com a personatges secundaris de la història de Catalunya. Això en part és perquè van ser educats amb uns valors diferents, que és els que imperaven en aquell moment, i que vist des de l'òptica medieval, en què un comte, si era un bon comte, destacava per les seves conquestes, sobretot, ells no van tenir èxit en aquest sentit. I per això han quedat una mica vistos com a secundaris, com a mals polítics, quan en realitat és simplement que no van ser educats pel món que els tocava viure, sinó en una realitat que realment no era la del seu temps. Molt bé, i aleshores aquesta activitat política més intensa per part d'Ermessenda, quan acaba? Bé, hem de dir que d'Ermessenda hi ha dues etapes, entre cometes, de regència. Una, que és la que estem comentant ara, que acabarà el 1020, i una altra posterior que comentarem en el seu moment. Aquesta acabarà a principis de la dècada del 1020 perquè el seu fill, Berenguer Ramon, el 1022-1023 arribarà a la majoria d'edat i, per tant, ja podrà començar a governar com a comte, i l'any següent ho farà el seu nebot, el comte Ermengol II d'Urgell. Per tant, a priori, en aquest moment, acaba el seu paper com a regent dels comtats o com a comtessa directa dels comtats. El que passa és que ella tenia una personalitat molt forta, comparada a la del fill, que potser no va saber mai imposar-se a la seva mare, i la seva personalitat forta i el seu convenciment polític i el fet de que el seu marit li havia deixat els comtats en cogovern, per tant, en cap moment hi ha una situació de dir tu només governaràs mentre l'infant no tingui la majoria d'edat, sinó que ella tenia dret a seguir governant. Tots aquests elements va fer que ella no deixés de governar en cap moment els territoris de Barcelona, Girona i Osona. El que passarà és que no podien conviure dos peixos en aquella peixera i mare i fill s'acabaran enfrontant. I l'enfrontament acabarà posteriorment quan la mare abandoni part de les possessions, que les deixa en el fill, i ella es retirarà a Girona, que és un comtat que en principi havia rebut com a dot en el moment del seu matrimoni. Sí, això és molt interessant, no? Perquè moltes vegades, quan s'analitza el paper de certes dones a la política medieval, sempre es fa des de l'òptica de masculinitzar-les, no? De dir, que segurament sigui veritat, no? Però aquella dona dura, forta, que aconsegueix imposar-se al fill, quan realment Ermessenda havia estat educada per governar, igual que el seu marit, perquè
com ja hem comentat, a l'època no es feia aquesta distinció entre accés a la vida política per sexes, no? De fet, de la zona, ja ho van comentar també al programa sobre Gastón de Bearn, la creuada, no? Tota aquella zona de la que provenia Ermessenda també és una zona en la que les dones també tenen molta participació en la gestió quotidiana de les possessions familiars, no? Llavors, de fet, Ermessenda el que fa és trasplantar aquest model que a la zona de Carcassona, que a la zona de l'actual sud de França funcionava, en el qual la dona per ser dona no havia de renunciar a la gestió política, i això explica en part també els xocs amb el fill, no? I el fet de que fins a la seva mort en el comtat de Girona ella actuï com un comte exactament igual que qualsevol altre comte català del moment. A les portes de Troia. El teu programa d'història. Us proposem un viatge als darrers anys del franquisme a comarques a través dels seus protagonistes. Descobrirem com es vivia en una dictadura ja ferida de mort, però que encara mossegava, i un blanc i negre que calia trencar. Pintant el gris. Els darrers anys del franquisme a comarques. Diumenges a les 10 de la nit a la teva televisió de proximitat. Després parlarem una miqueta més d'aquest documental, però seguim amb Ermessenda perquè, com dèiem, va tornar a ser per segon cop regent de tots aquests comtats que dèiem abans. Doncs sí, el seu fill va morir jove l'any 1035, per tant va governar uns 12-13 anys aproximadament, i a partir d'aquest moment Ermessenda va esdevenir de nou regent dels comtats en nom del seu net Ramon Berenguer I de Barcelona. Va ser durant aquests anys que, i els primers de govern després de la regència, es van caracteritzar per allò que s'ha anomenat la revolta feudal contra el govern comtal. En tot això, quin paper va jugar Ermessenda? Bé, aquí és un dels moments més importants per crear el mite d'Ermessenda. La historiografia catalana ha explicat aquest moment de principis mitjans del segle XI com un moment en què els feudals, els nobles, intentaran soscavar el poder comtal revoltant-se contra ell i privatitzant un seguit de drets que fins a aquell moment eren públics. La veritat és que jo i d'altres persones, com l'Alberto mateix i d'altres professors de la Universitat Autònoma de Barcelona, contradiuen aquest model tradicional, i suposo que els estudis en els pròxims anys acabaran d'explicar quina és la situació que hi ha en aquest moment. El que per mi és important és destacar que cal rebutjar la idea de revolta feudal i explicar simplement el que la noblesa va fer a mitjans del segle XI és el mateix que havien fet els vescomtes a finals del segle X i el que havien fet els comtes, com ara Guifré el Pilós, a finals del segle IX, amb diferències, el que vulguem. Per tant, clar, si eliminem aquest element de revolta feudal d'aquest moment, tampoc Ermessenda la podem tenir o la podem presentar com l'heroïna contra la revolta feudal i la defensora del poder públic, perquè realment el poder públic als comtats d'aquest moment havia desaparegut i, per tant, ella no podia defensar un poder públic que ja no existia i els feudals no podien lluitar contra tampoc un poder públic que no existia. Per tant, aquí és una mica on s'ha creat part del mite Ermessenda que realment trontolla si els fets s'interpreten d'una altra manera, com és la meva humil opinió. Per al·lusions. Oh! Debat historiogràfic... No, sí, estic absolutament d'acord. Simplement és el que deia l'Oliver, no? Aquests conceptes de privatització públic, al final són conceptes que no són operatius a la realitat, no? Més enllà de la teoria marxista intentada aplicar a la totalitat de la història. En el fons el que hi ha és una lluita entre dues formes de diferents concepcions de la patrimonialització del territori, no? Perquè
el control d'Ermessenda sobre el territori té de públic el mateix que la de Mir Geribert, no? Són només dues maneres del que avui diríem exercir el control polític sobre el territori, no? I és molt simptomàtic, no?, de que per aquesta gran revolta feudal que s'ha dit moltes vegades, no?, i que ja el terme ja fa por, no? Sí. És molt curiós, aquesta revolta feudal moltes vegades, o gairebé sempre, es vehicula a través de pactes de justícia, a través de justícia privada, de justícia pública, de l'esquerimònia, de les conveniències, i que al final el que ens explica és que el que s'està dirimint són dos models legals diferents, són dos models de gestió del territori, més que no pas aquesta visió de la garantia de l'ordre públic contra la privatització medieval, no? Llavors jo crec que l'Oliver ha explicat molt bé la diferència de criteri sobre aquests elements. Per al·lusions, Oliver? No, aquí seguia una mica amb el discurs històric que estàvem fent. En aquesta revolta dels feudals hi ha un personatge molt important, que és Mir Geribert, que potser és un dels que ha passat més a la història, que és aquest personatge que se'l presenta com el principal defensor del partit dels feudals que lluita contra la principal valedora, que és Ermessenda, del partit, del poder comtal. Què passa? El que fa Mir Geribert és únicament mantenir unes dinàmiques que havia vist en el món del seu pare i que ell havia crescut en la seva infància, que és simplement el món de la guerra de la frontera, el món del botí, el món de conquerir nous territoris, d'alçar-hi un castell, de no dependre directament del que digui el comte, perquè ja hi ha fidelitat cap al comte, això no es posa en dubte, o no tenien per què posar-ho en dubte, sinó simplement actuen com un poder autònom, com els comtes ho van fer en el seu moment, actuant com un poder autònom respecte al poder franc. El que passa amb Mir Geribert és que se'l presenta com a cap d'aquesta revolta i realment no és tal. És el que comentava l'Alberto, que són dues maneres d'entendre el món. Per tant, aquí és el que comentava, no? Se'ns trenca una mica el mite Ermessenda, perquè ella no és defensora d'un món idíl·lic i meravellós mentre uns altres enemics de tot, que són els feudals, venen a carregar-s'ho tot, sinó que realment hi ha dos models contraposats i el que defensa Ermessenda realment ja estava una mica caducat en el moment en què ella el defensa. Sí, de fet, el cas de Mir Geribert és l'exemple d'un home perfectament encastat dins del sistema que també defensa Ermessenda, no? Que és un sistema en el que les relacions de parentesc i les relacions de matrimoni són les que articulen la gestió del que, de cometes, diem, lo públic, no? I el cas de Mir Geribert es revolta no per una consciència feudalitzant o per un intent de violència mal canalitzada, sinó simplement perquè en el disseny de les estratègies matrimonials que els comtes, els vescomtes de Barcelona, la noblesa territorial articula, ell té la mala sort de quedar desplaçat, perquè no es pot casar. Clar, quan tu organitzes el poder en unes estructures familiars, hi ha un component d'atzar, perquè la biologia és la que és, i tu pots dir, doncs la meva filla la casaré amb no sé qui, la meva segona filla amb no sé qui, el meu fill amb no sé qui, i llavors tots contents. Però clar, l'atzar biològic indica que a vegades això falla i que la persona a la que li havies de destinar una filla per casar-la, com que no tens aquesta filla o se't mor de petita, queda fora del taulell polític, no? I la bona part de les revoltes o de les reivindicacions de Mir Geribert no són contra el sistema, sinó simplement són perquè ell queda exclòs d'aquest sistema per la pròpia lògica de estratègies familiars de les que ell no pot participar. Llavors, clar, això, com deia l'Oliver, ja ens explica que el conflicte és un altre, no és aquest conflicte tan bonic de bé i mal, públic i privat, bons contra dolents, sinó que al final és el de sempre, no? Si no entenem les claus de la política, del que es juga la política a la Catalunya del segle XI, no podem entendre com funcionen els personatges. És com si ara no entenguéssim com funciona la política del segle XXI, quins són els partits polítics, quins són els inputs a cada moment, quins són els interessos ocults o no a Panamà o a Espanya de cada persona. No podem saber fins a quin punt les seves actuacions són reals, fingides o a què responen.
Molt bé, i aleshores Ramon Berenguer i la seva àvia van tenir bona relació? Clar, en el final del moment d'aquesta regència i en el principi del govern del comte Ramon Berenguer, la situació va ser una mica com havia passat anys anteriors. Ermessenda va dir, vale, tu ja ets grandet, ja pots començar a governar, però pensa que jo encara tinc els meus drets com a comtessa del territori, tinc els meus drets com a comtessa de Girona i, per tant, governarem junts políticament. Aquí és on van començar ja una mica els primers xocs. No podem entrar en tots els detalls perquè realment hi va haver problemes pel nomenament dels bisbes, pel repartiment de les pàries i de l'or aconseguit pels musulmans, i podríem dir que sobretot hi ha dos punts en el que el Ramon Berenguer i la seva àvia van xocar. D'una banda, la política matrimonial, que ja també és un tema que ens comentava l'Alberto, que té una transcendència molt important en aquests anys. Ramon Berenguer, després de la mort de la seva primera dona, Elisabet, va ser casat per la seva àvia amb Blanca de Narbona. El problema és que Ramon Berenguer no li feia prou el pes la Blanca de Narbona i es va enamorar, segons diuen les fonts, no sabem fins a quin punt hi ha realitat en aquesta qüestió, però sembla que es va enamorar del modis de la Marca. I com que se'n va enamorar, va repudiar la seva dona i es va unir al modis. Clar, Ermessenda, primer de tot, va rebre un doble cop, no? D'una banda, rebutjava la dona que ell havia triat que es casés amb el seu fill, i de l'altra es trencava la seva concepció del món que havia dipositat en aquesta política matrimonial. Per tant, això generava ja un conflicte. I a més, Ermessenda, com ja hem comentat, que era molt devota, va acudir als estaments eclesiàstics per tal d'excomunicar, de fer excomunicar el seu net, i cosa que va aconseguir, i a partir d'aquest moment va començar una situació política molt tensa, perquè de cop i volta doncs, el seu net i la seva dona, el modis, havien quedat fora totalment de la cristiandat, i per tant el conflicte estava totalment obert. Sí, aquest exemple és molt interessant perquè recull el que estàvem comentant abans sobre el paper de l'Església en tot plegat, no? És el moment en el que l'Església comença a fer política matrimonial, en el que comencen a aparèixer conceptes que abans no regien la vida pública, no? Com el concepte d'amor, com el concepte de matrimoni per amor, matrimoni indissoluble, divorci. Són conceptes amb els quals l'Església comença a intentar canalitzar les seves aspiracions polítiques, no? O sigui, com estem dient, o com hem anat comentant durant tot el programa, bona part de les aliances polítiques es feien a través de la via matrimonial o a través de l'encaix, no només aliances matrimonials de persona a persona, sinó de llinatge a llinatge o de xarxes familiars extenses. Qui controlava qui es casava amb qui tenia part del poder polític, no? És el que farà o el que intentarà fer Ermessenda amb el seu net, no? Marcant-li amb qui es casa, però també és el que l'Església, fixeu-vos que és molt diferent l'Església que es troba Ermessenda quan arriba a Barcelona el 1991 al poder que té l'Església 2 generacions després a l'hora del matrimoni del seu net, no? Això també explica que aquest període o aquesta primera part del segle XI es cristal·litzen moltes dinàmiques polítiques que encara tenim com molt nostres, no? De fet, ja hem comentat moltes vegades el propi nostre concepte de matrimoni, cada vegada menys, no? Però aquest concepte indissoluble per tota la vida, voluntari i fora de la teva família, en el fons, i que l'Església diu que és natural i que és diví i que és el que s'ha de fer, en el fons és una reacció al matrimoni d'aquesta època, no? Que és un matrimoni que es pot acabar quan les parts vulguin, que pot ser amb membres de la teva família, perquè com estem parlant de famílies extenses, tu et pots casar amb el teu cosí o amb la teva cosina segona sense cap problema, i és un matrimoni en el qual no cal el consentiment de la gent, perquè com l'important és l'estratègia matrimonial del llinatge, la voluntat personal de triar qui es casa amb qui per amor o pel que sigui, no es contempla. Llavors l'Església, en tot aquest període que coincideix amb la vida d'Ermessenda, el que crea és un discurs paral·lel al discurs d'aquesta elit política catalana, però de tot l'Occident medieval, en el qual l'Església, a l'acabar aquest procés, serà la garant o la garantia d'una institució com és el matrimoni, que fins llavors era un concepte privat. A les noces dels moments, qui casava els nuvis no era el bisbe ni era el cura, era el pare de la família.
era el pater familias, era Ermessenda la va casar, segurament, el pare del seu marit. No hi ha la intervenció de l'Església en tot això, no? Llavors, ja ens explica que, com deia l'Oliver, no? Que el món polític català que es troba a Ermessenda i el món que deixa són dos mons molt diferents, no? I aquesta disputa amb el net és molt simptomàtica d'aquest fet. I, de fet, l'altre punt de disputa també estarà relacionat amb aquesta qüestió, perquè Ramon Berenguer s'havia criat en aquest món ja anomenat, entre cometes, perquè ens entenguem, feudal. És a dir, en un món en què la noblesa havia patrimonialitzat els seus dominis, en què la noblesa havia fet de la guerra i de la guerra de frontera part del seu modus vivendi, i això xocava molt amb el que Ermessenda i l'Abat Oliba havien defensat. El problema és que en el cas de Berenguer Ramon van aconseguir controlar-lo i, de fet, va governar durant pocs anys. En el cas de Ramon Berenguer, això ja no va ser tan fàcil. Ell va imposar-se molt més a la seva àvia, ja hem vist que va casar-se amb qui va voler repudiant la seva dona, i en el cas de la qüestió de la manera d'entendre políticament el món dels comtats d'aquell moment, ell va tirar pel dret i va seguir donant suport, entre cometes, o va imposar el seu poder a través del món feudal. Llavors, en aquest punt també va xocar contra la seva àvia, la comtessa Ermessenda. Sí, de fet, tornant a aquesta idea, com tenim temps, no? Tornant a aquesta idea del paper de l'Església en tot això, és molt simptomàtic que aquesta generació, la generació de Ramon Berenguer, que és ja la primera en la qual l'Església està començant a monopolitzar bona part dels principis bàsics de la vida política, és la generació, per unir dos conceptes que semblen molt diferents, no? És la generació que rebrà el feedback de la creuada, no? Tota la predicació de Clermont, tot aquest esperit de creuada que hem anat també parlant en altres programes, i que suposa la plasmació d'una certa política eclesiàstica. La gent a la que va dirigida, per això també moltes vegades és molt important entendre la filiació política de cada personatge, el context polític de cada època, serà aquesta generació, no? La que rebi aquest concepte, no? El concepte de guerra santa, el concepte de creuada, el concepte de la direcció espiritual del conflicte bèl·lic, no? Que en el fons és una expressió dels intents de l'Església de monopolitzar el més bàsic de la política laica, no? Que és el fet de fer la guerra. Llavors, l'èxit de la predicació de la creuada seria impossible entendre'l sense tota aquesta feina prèvia, no? En aquesta generació de Ramon Berenguer, en el que l'Església comença a canalitzar els seus discursos més bàsics en elements d'ordre social, que si tinguéssim una altra visió del moment, no? Si tinguéssim aquesta visió tan feliç de la revolta feudal, de bla, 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 estoy claro, como todos eran unos locos que se mataban y al final aquí todo el mundo hacía de todo, doncs no entendem aquestes, no? Aquestes decisions que sorgeixen de la subtilesa del model polític en el que cada part decideix integrar-se o no. Molt bé, i després de tots aquests conflictes que ens heu anat ara detallant, qui finalment s'imposa? Bé, en aquest cas el que es va imposar va ser Ramon Berenguer. Ermessenda, a mitjans del segle XI, va perdre els seus principals aliats polítics, com ara l'Abat Oliba, que va morir, o, per exemple, un altre important noble que era pròxima a la seva manera de pensar, que era Gombau de Besora. Al final, els seus drets sobre els comtats se'ls va vendre en el seu net, i a partir del 1057 va retirar-se al castell de Besora, on va morir un any després. D'aquesta manera doncs, acabava una mica la vida d'Ermessenda, que va tenir molt protagonisme polític, però al final de la seva vida doncs, va acabar allunyant-se de tota la direcció dels comtats que havia tingut fins a aquell moment, venent-se els drets i morint sola i, entre cometes, abandonada en un castell l'any 1058. Molt bé, doncs tancat el cercle ja d'Ermessenda, escoltem aquesta promo que dèiem al principi del programa de TV3 i ho comentem breument. Mare, quin temps? Islabert és la persona adequada i serà bisbe perquè jo sóc la comtessa i tinc la potestat de fer-lo bisbe. T'estàs equivocant. M'equivoqui o no, encara sóc jo qui trio els bisbes i el nou bisbe de Barcelona serà Islabert. Déu vulgui que no hagis de penedir-te mai d'aquest nomenament. S'està la nit, ja ho sabem tots que ets bisbe i sense haver fet cap mèrit per ser-ho. La dona més poderosa de la història de Catalunya.
Ermessenda, a TV3, dilluns 21 i dimarts 22 a la nit. Ho vau veure? Bé, aquí Ermessenda, la dona més poderosa de la història de Catalunya, fixa't que ens la pinten com a una dona irascible, fotent crits a tot Déu de dintre del Palau Comtal, dient que ella elegeix el bisbe, que ella ho mana tot. I és bastant curiós perquè ens presenten aquí a Ermessenda elegint un bisbe i sembla, quin poder que tenia. Bé, tots els comtes de la història de Catalunya van elegir els bisbes. Com que el seu marit havia mort i ella era la comtessa consort, això era una prerrogativa que ella tenia. Per tant, potser que no hi caiguem en una mitificació excessiva del personatge per qüestions com aquestes, que eren el pa de cada dia a la família comtal. Bueno, al final és creure's que els personatges al llarg de la història funcionen sempre com a dones esquizofrèniques de Woody Allen, no? o de pel·lícules americanes de la segona meitat del segle XX, no? Què és el que passa sempre? Si agafem una novel·la històrica sobre la Lloralis romans, resulta que tots els protes de la Legió Romana són furibuns neocapitalistes, no? o totes les noietes a l'antic Egipte es casaven per amor, encara que l'amor com a concepte no sorgeix fins més tard, i llavors totes les dones que fan política al final són dones irascibles i malvades, com deia l'Oliver, no? I al final és d'aquest un dels grans perills que tenim com a historiadors, no? Que és entendre el concepte que podem utilitzar o no a cada època. A les portes de Troia. La història com mai l'havies escoltada. Us proposem un viatge als darrers anys del franquisme a comarques a través dels seus protagonistes. Descobrirem com es vivia en una dictadura ja ferida de mort, però que encara mossegava, i un blanc i negre que calia trencar. Pintant el gris. Els darrers anys del franquisme a comarques. Diumenges a les 10 de la nit a la teva televisió de proximitat. Doncs fem extensiva aquesta recomanació de Pintant el gris, 10 capítols de 25 minuts, rememorant vivències de persones anònimes, però també de figures rellevants de l'àmbit local, a l'entorn de grans temes de país, com són la política, la cultura, l'educació, la llengua, el turisme o els esports. Dic que aquest és un projecte, Pintant el gris és una producció de La Xarxa, realitzada per Vallès Oriental Televisió, amb la col·laboració d'una quinzena més de televisions locals i l'assessorament històric de Sàpiens. La cap de redacció de la revista, la periodista Sònia Casas, és la presentadora d'aquest documental, i la sèrie es podrà veure a partir del 15 d'abril a les televisions locals. Sense més, acomiadem el programa d'avui, el programa de les portes de Troia d'avui. Si diem que el Barça té la MSN, nosaltres tenim aquí l'Alberto i l'Oliver quan parlem de temes d'edat mitjana. Que és, mira, jo m'ho passo molt bé quan parlem de temes d'edat mitjana, segur que els nostres estimats oients doncs, també s'ho passaran. Esperem que sí. Molt i molt bé. Moltes gràcies, Alberto. Gràcies a Oliver, gràcies al Salva Soler, al control tècnic, i qui us ha parlat, Sergio Rodríguez. Us esperem la propera setmana amb un nou Portes de Troia. Presentador Sergio Rodríguez. Historiadors Alberto Retxe i Oliver Vergés. Col·laboradors Albert Sánchez Carmona. Tècnic de so Salva Soler.